transició energètica i digital ha de ser una oportunitat per modernitzar la nostra economia, però ha d'anar acompanyada de finançament, assessorament i marcs reguladors clars, especialment per a les petites i mitjanes empreses. Trobades com les d'avui són essencials per nosaltres per conèixer les prioritats del govern i al mateix temps traslladar de manera directa les inquietuds i propostes del nostre teixit empresarial. Des d'EVAL continuarem treballant perquè la seva veu sigui escoltada i per enfortir la col·laboració entre empreses i administracions. Avui tens una representació i, com molt bé mostra el vídeo, ministre, del teixit industrial i empresarial d'aquest territori que és el Baix Llobregat i Hospitalet, i crec que el que representa és la varietat, la diversitat, però sobretot el nivell de modernització i d'actualització i sobretot d'adaptació als nous temps, no? Us dic tot això perquè, a més ara vinc del Bioclúster. El projecte que aquí esteu desenvolupant, a Hospitalet, té una transcendència molt important, perquè, clar, aquí hi ha la concentració de coneixement sobre el que és ciència de la vida i salut més important, perquè aquí hi ha grans institucions. I si a sobre hi posem una capa de transformació urbana, al servei de la cohesió social, però també al servei del desenvolupament econòmic, aquest enllaç entre coneixement, que si fem una bona transferència, passa a ser indústria. I avui ens parlàveu, no?, que en el Bioclúster una de les coses és un viver d'empreses, perquè necessitem que neixin cada dia moltes empreses. Hem de fer com mai política industrial de defensa. I per això, amb el Ministeri de Defensa i nosaltres, i amb vosaltres, hem de generar ara una etapa on de la necessitat, que és invertir més en defensa, ho hem de convertir en una gran oportunitat industrial. I aquí hi ha gent com Aeros que en saben perquè estan fent una gran cosa, que és despertar el gran ecosistema industrial català, que històricament havíem estat aliens a l'esforç d'indústria de defensa. I per tant és una cosa que, com tot el que he dit, es fa des de l'esforç conjunt. Es fa de la cooperació, la col·laboració entre el públic i el privat, on nosaltres mai volem estar per sobre del que vosaltres podeu fer, que és invertir, arriscar, innovar. Això nosaltres podem estar al costat, però el protagonisme és vostre.